retornant a les varietats tradicionals valencianes mitjançant la divulgació i el consum. Soc Sara San Vicente i vaig a realitzar una recepta de barxina amb una espuma de bechamel i un cruixent de formatge. Vaig a utilitzar la varietat de barxina llistada de Gandia. Tallem les verdures, primer el porro i després l'albergina, que ficarem amb aigua i sal per tal de llevar l'amargor i evitar la seva oxidació. A la vegada fiquem una cassola fonda com esta, al foc amb un poc d'oli, per a que vagi agafant temperatura. Una vegada l'oli estiga calent, fiquem el porro per a que es cuine lentament. Eixuguem bé l'albergina i també l'afegim a la cassola. Per últim, la querilla. Deixem que sofregisca tot molt bé i completem amb la tomaca natural i el fondo d'au per a donar més profunditat de sabor. Per altra part, comencem amb la bechamel. Mesclem llet sencera i nata 35% de matèria grassa. En una cassola un poc fonda a foc baix hi fonem 60 grams de mantega. Quan s'haja fos, anem incorporant farina i movent amb una vareta. Per últim, agafem la mescla de llet i nata i continuem batint fins que els grums de farina quedin dissoltos. Una vegada així, rectifiquem de sal i de pebre negre. Colem la bechamel abans de ficar-la al sifó per a l'espuma. Deixem reposar mentre anem amb la crema, que continuarem amb ajuda d'un robot de cuina o una Thermomix. Afegim més caldo de la cocció en el cas de que fora necessari. Per últim, fiquem un poc de formatge de maó per augmentar la cremositat i el sabor de la crema. Una vegada amb la textura desitjada, reservem la crema. Aprofitem per al cruixent de formatge estendre en un paper de vegetal a una estafa de forn. Aplanem i cobrim amb altre tros de paper de vegetal. Ho portem al forn a uns 160 graus i 15 minuts. Emplatem la crema d'albergina, porro, querilla i formatge al fons del plat. L'espuma de bechamel del sifó damunt. Per afegir més color i textura, finalitzem amb la galeta de formatge. Aquest és el plat de crema de barxina amb espuma de bechamel i un cruixent de formatge. Espero que us agrade i si el feu a casa, recordeu etiquetar el hashtag JoCuineLocal.